patres en la regidora de Cultura, Sabrón Torres, es una persona molt implicada en el tema del cine, sobretot, en el tema dels curtmetratges que he parlat abans. Pues vaig col·laborar en la Fundació algunes vegades, presentant, que parlo de fa molts anys, quan s'estava fent el cicle, encara se feia les dependències de lo que és la casa. Després s'ha ampliat i s'ha fet molt gran. A mi el que m'agradaria explicar una miqueta la gestió que s'ha pogut fer des de l'Ajuntament. Com ja sabeu bé, primer va haver aquí una reunió a la que també vaig assistir, ja sent regidora, i se va parlar de que, clar, s'havia tancat el cine perquè s'havia mort el senyor Salles. Una vegada vam passar això, ha vingut la pandèmia, ens vam reunir diverses vegades amb altres, a vegades amb mi sola, juntament també amb Guillem i l'alcalde, una era tres vegades. Ha vingut la pandèmia, ha tallat una mica les reunions, com ha tallat tot el que era la gestió de l'Ajuntament, però des que ens hem pogut reunir físicament en l'Ajuntament hem tingut dues reunions, que jo recorde, les dues també amb l'alcalde, i estava Conxita, estava, bueno, estava el barrio de los que esteu aquí. El que heu comentat és que això, que a veure, se va parlar de la gestió, que era un tema complicat. Jo aquests dies m'he reunit amb el propietari del JJ, amb el senyor Figuerola, m'he reunit jo tot sol amb ell, i hem estat parlant a veure de si l'Ajuntament pogués comprar el cine. ¿Vale? Estem ahir mirant-ho, jo per la meva part apostaria perquè l'Ajuntament de Vinaròs comprés el cine. Estic a favor vostre, és un local cèntric, immillorable, té la llicència oberta, té la llicència en vigor, millor dit, i penso que seria una bona adquisició cultural, social, per a Vinaròs. Ho dic sincerament. I la meva feina és aquesta, estic treballant perquè això se complisca. També la senyora Conxita em va donar el telèfon del cine de Valls, vaig parlar amb el seu director, i em va explicar com ho portaven, perquè jo vaig dir a veure si Vinaròs podem comprar el cine, podem comprar-lo, com ho podíem dur a terme. Aquesta senyora em va portar que tenien una associació i ells eren els que gestionaven el cine. Això jo aquí també ho he plantejat als que han vingut a parlar, perquè una cosa és la compra, que jo penso que jo aposto per això i poder obrir-lo ja immediatament, i després també com gestionar a un futur, perquè tingui un futur, que no sigui només ara una cosa immediata, sinó com vosaltres heu dit, que sigui portes obertes per a escoles, per a les associacions, per a reunions, per fer el que se vulgui. Un local de l'Ajuntament, de Cultura, que sigui obert a tota la ciutadania, ja no només de cine, sinó de tot. Perquè penso que necessitem locals en Vinaròs perquè no en tenim. Per a les associacions, per qui ho demani, qui ho faci. Doncs bé, vaig parlar amb els de Sant Boi i ells em van explicar que la gestió la portaven des d'una associació que havien creat per fer tirar endavant el cine, que l'Ajuntament el que es pagava és la llum i l'aigua, i a vegades els ajudava en algunes coses puntuals de crear cicles o el que sigui. Ells també han demanat subvencions. Jo això ho veig factible, des del meu punt de vista ho veig factible. Ara estem en la pandèmia, entre cometes, amb més possibilitats. El senyor Figuerola li vaig comentar quina gestió podríem fer si l'Ajuntament comprés el cine o de moment nosaltres l'alquilessin en visió de compra. Jo apostaria per comprar-lo directament, us ho dic sincerament. Va vindre un senyor que era de l'Ampolla, crec, que tenia un cine d'allà, va vindre dues vegades, jo vaig estar amb ell, me vaig reunir, i vam ensenyar Juan José Figuerola, vam anar al cine, i vam ensenyar les dependències del cine, vam veure la pantalla, vam veure tots els aparells que hi ha, que són de segona mà, però els han posat en marxa i funcionen, això és el que vaig parlar amb ell, vull dir que el cine se podien posar en marxa, perquè tot el que hi ha necessitaria netejar-se a fondo, però podria obrir-se. Això és el que vaig parlar amb Juan José Figuerola, amb el senyor, que és ara el propietari del cine, si no és ell, amb els seus germans. Perquè veiéssiu que des de l'Ajuntament s'ha fet tot el que està en les meues mans. Tot el que està en les meues mans. Som una coalició de govern, jo estic intentant que aquesta possibilitat se tire endavant. Jo per mi seria una cosa molt positiva. És el que vosaltres heu dit, és un local que està en el centre del poble,
té uns porxos preciosos, té una plaçoleta fora que se podien fer concerts de música clàssica, se podien fer xerrades, se podia acondicionar d'una manera, en una inversió per part de l'Ajuntament si compréssim el local, per poder tindre també un lloc de reunions a altres associacions. O sigui, jo li veig molt de potencial, la veritat. I ho veig bastant de potencial. Inclús hem mirat del tema de les entrades i les sortides, que sabeu que a vegades l'han estat una mica qüestionades, de poder mirar de comprar una casa al carrer Sant Tomàs i a partir d'aquesta casa obrir i fer l'entrada principal del cine per carrer Sant Tomàs i la sortida pel carrer de l'Àngel. Vull dir que mireu, que sí que estic realment interessada, jo penso que tots els que aquí represento estem treballant en això. És difícil, no vos ho negaré, perquè en aquests moments en el pressupost municipal no estan els diners que ens pot demanar els propietaris del cine, però en els pressupostos municipals de l'any que ve, si hi ha detrás una gent que ens apoya a fer tot això, és molt més fàcil que poguéssim arribar a comprar el cine. Una vegada tinguéssim comprat el cine, el local, el cine se pot obrir a la setmana, si volem. És netejar-lo i posar-lo en marxa. I després l'Ajuntament, evidentment, jo la meva proposta seria fer unes inversions potents dins del JJ, donar-li un nivell que a Vinaròs li fa falta, perquè no tenim infraestructures culturals, vosaltres ho sabeu, ara estem fent el Festival Vinaròs Arts Escèniques i hem de fer-lo en la plaça de l'Ous, perquè el nostre auditori pues, se queda molt justet, la caixa escènica és molt menuda i no dona abasto per portar companyies que realment són importants com la que estem duent allà a la plaça de l'Ous. O sigui, soc la primera que tinc aquesta consciència, no per ser regidora, sinó que ja me coneixeu de molt abans i he estat molt posada en aquests temes. No és perquè me vingui ara de nou, sinó que penso que des de l'Ajuntament jo us dono el meu suport com a regidora, sabeu que no estic totxola, que som una coalició, però jo estic fent tot el que puc perquè l'Ajuntament compre el local. És una possibilitat que tenim ara i penso que l'hem d'aprofitar, perquè a lo millor després surten uns altres compradors i perdríem aquesta oportunitat. Jo penso que hem d'apostar perquè Vinaròs tingui més locals culturals, més locals socials, perquè hi ha moltes possibilitats. Aquí veig que també hi ha més regidors de l'Ajuntament, que bueno, penso que també a lo millor podríem parlar-ne i podríem mirar si també estaríem d'acord en poder tirar endavant aquest projecte, que m'agradaria que no sigués només nostre, sinó que sigués de tot el poble, que estigués obert a tots. I ja que estem aquí, pues, poder dir, pues, tirem endavant i fem-ho, perquè per mi ara l'oportunitat és ara, perquè després igual seré i no ho podrem comprar i perdrem l'oportunitat. Simplement.